A continuació, a les golfes... Sí, esto, está... No pasa nada, es un poco... I com més gran és el que et dic, més ego. Me'n vaig amb la impressió de que el Xavi va molt sobrat, no, d'això? L'altra vegada que va vindre el vam despullar. Elvira, no, tu t'atreviries a dir el Xavi? No! El tamany importa? Opinen igual els nois que les noies? És preferible caballo grande ande o no ande? O en el petit pot estar la bona confitura? Avui ho abordem a la taula golf. El tamany importa? El tamany importa? Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, golfes i golfos. Benvinguts a una setmana més a les golfes, el programa més gamberros, bujarrat i reverent de les nits del Link Night a la ràdio a Tarragona. Una setmana més us convidem a formar part d'aquesta taula golfa on avui es puja a divertir-se Elvira Vidal, consellera de Junts per Catalunya a Tarragona. Bona nit, Elvira. Bona nit. Preparada? No sé jo, estic una mica així, ui, ai, ui. Expectant, no? Sí. Saludem també a Sheila Micó, de Revolució Empata, molt bona nit. Bona nit, Adrià. Setmana que has estat una mica xunga, eh? Sí, una miqueta. Estàs millor? Ja em trobo millor. Molt bé. Xavi Flo, Mister Tarragona 2023, que tal com va prometre l'última vegada, i tot i que el vam despullar, doncs, repeteix i torna aquí. Benvingut, molt bona nit. Bona nit, encantat d'estar aquí un altre cop. I avui, doncs, se suma també a la taula golfa la Laura Bastillo, que és la part també de les golfes que està darrere de les càmeres, Laura. Lara. Sí, molt bona nit. Sempre estàs acompanyant-nos als reportatges del carrer, no? També del sofà. Exacte. I avui t'has atrevit a estar davant dels micros i de les càmeres. Sí, la veritat és que estic una mica nerviosa, però... Quines expectatives tens? A veure... Jo m'ho vinc a passar bé. Sí? Bueno, lo important. I d'altra banda, abans d'arrencar, el que us vull dir, Sheila, tu ho recordaràs perquè estaves la setmana passada, que abans d'acabar el programa de la taula de golf anterior, llançàvem un repte a Zafiro, que era... Sí. Trobar, a través de les xarxes socials, un experiment social, trobar a un noi amb el que ella havia gravat un dels seus TikToks. Anem a recordar-ho i anem a veure la resposta, perquè vam contactar amb ell, vam aconseguir-ho, si la taula golfa s'emetia el divendres, dissabte ja teníem contactat el... Estic intrigada. Ojo la cara. M'agrada que et xupin el pene, tu? Sí, bastant. Quedeu-vos amb la cara del noi, perquè el repte és localitzar aquest noi. Anem a fer un experiment social, a veure si el poder de les xarxes socials, qui sigui que el conegui o ell mateix si ens està veient, que contacti al WhatsApp del programa. Hola, sóc en Sergi, bueno, m'han dit que m'esteu buscant a la ràdio. Eh? I res, només dic que accepto una invitació per la setmana vinent i espero que la Zafiro aquest cop sí que sigui capaç d'impressionar-me. Ah, vale. Me pensava que iba a decir que sea capaz de chuparme el pene. Vale. A ver, por favor. No se sap mai què pot passar amb Zafiro. De todas maneras, es como muy... muy ha fet com un... Como muy sensual este chico, ¿no? Este chico, ¿quieres decir que no está en OnlyFans o algo así? Ui, ho l'haurem de preguntar. Hay que buscarlo. Bueno, haurem d'esperar la setmana vinent a veure si ve un nou Zafiro i a veure si ell finalment doncs, ve amb aquesta invitació que li hem fet, que en principi diu que sí que l'accepta. No me lo pierdo. Però ja veurem. Elvira, ja veus quines gambarrades que fan al programa, ja veus que hi ha gent molt, molt jove. Sí, arrenquem fort, eh? Benvinguda, mira, benvinguda. Tu en la teva joventut, quan vas ser més jove, va ser molt golfa, quina és potser la gambarrada més forta que recordes? A veure. Jo era una cabra boja. Sí? Jo no sé com van sobreviure els meus pares a mi, de veritat, eh? Era molt gambarra, m'escapava de casa, tornava a les tantes. El que passa és que tenia un compinxe molt important a casa meva, i era el meu pare, que sempre m'encobria. Ah, mira. Perquè a l'hora que arribava jo, ell sortia a caçar. Ah, i llavors em deia, que no nos ve a tu madre. I això ho coneix molt. Clar, clar que sí. Si t'haguessis de presentar per aquells seguidors que no et coneguis, què diries de tu mateixa? Com et presentaries? Què diria? Doncs pues que sóc inquieta, que no m'agrada estar al despatx, que sóc de les que va buscar la gent al carrer, no espero que em vinguin a buscar, sóc jo qui els va trobar, i que sempre estic allò, la centrifugadora 1700 revolucions, pensant en quin racó i raconet de Tarragona puc millorar. I la gent que em coneix segur que em donaria la raó. I si no m'equivoco, tens diversos fills, no? Com t'han sortit? T'han sortit també cabres boges? Tinc uns fills que no me'ls mereixo. En sèrio, la meva mare m'ho deia. Tens uns fills que no te'ls mereixes. Quina sort has tingut? No, m'ho he currat.
M'ho he currat moltíssim. Són esportistes, són tios amb valor, són tios sanotes, tenen uns abdominals... Són molt guapos, que jo els he vist a les xarxes socials. Sí, sí. El Biel i el Toni. Sí. Estic molt, molt cofolla. La veritat és que, clar, que ha de dir una mare, no? Però són sensibles. Ostres, un és doctor en intel·ligència artificial per l'MIT a Boston, l'altre és enginyer. Avui m'ha donat un susto el gran perquè he sortit amb el cafè al jardí, me l'he trobat vestit d'ombre rana. Què diu? Amb un neoprè, perquè clar, les dones eren molt bones, no les podia deixar perdre. Oh. Sí, són d'este palo. Sí, sí, estic molt, molt orgullosa. I a l'hora de cuinar són espavilats? Saben cuinar o què? Un sí, l'altre és un negat. Anava a dir inútil, no. És un negat. El Toni és el que ha agafat el gen recessiu de casa, el meu pare era cuiner i la meva àvia tenia una fonda. I el petit, el Toni, el que viu a San Francisco ara, és un cuinetes. I jo crec que és conegut a tot el campus per les seves truites de patates amb ceba. Que bo. Sí, truita amb ceba, eh? Que això també sempre, seria... sempre. Alosa. Sempre amb ceba, sempre. T'ho preguntava, Elvira, perquè no sé si tens la visió de que avui els joves d'avui en dia són menys espavilats que abans. Són la generació de cristall que es diu. Fan el que fem tothom. Ens espavilem quan no ens toca més remei. Quan la mama no cuina, t'arremangues i dius, a veure, ¿esto cómo se hace? Ens espavilem. O sigui, mentre hi hagi rucs, hi haurà gent que pujarà a cavall. Jo tenia un cuiner, que era el meu pare, una cuinera fabulosa, la meva àvia, i no sabia fer res. Ara he espavilat. Ara ja és allò, xucu-xup, xucu-xup. O sigui, tenim que espavilar-nos quan toca, eh? Doncs anem a veure si és el cas d'un dels virals de la setmana. Aquest noi... Llevo más de un año independizado viviendo completamente solo y me voy a enfrentar a mi mayor miedo. Poca gente conozco a la que no le haya salido en para ti. Es una mica llar, pero vale la pena, ¿eh? Pechuga de pollo que sepas que te están timando. Soy una persona muy aprensiva, siempre he visto a mi madre coger el pollo. Aquest noi ha vist aquest altre senyor que recomana doncs comprar un pollastre i tu mateix doncs partir-lo i poder-lo aprofitar. I ell es vol disposar a fer el mateix. A mi no me hagas cortar un pollo, te lo pido por favor. Y como adulto funcional que soy... He dicho, voy a hacer un caldo. Y he ido a comprar las carcasas de pollo, los cuartos traseros de pollo. Luego he pensado, ay, me apetecería una pechuga de pollo. Y he visto el pollo entero y he dicho, oye, mi madre ha hecho siempre esto, comprar el pollo, partirlo y te da para el caldo, para hacer unas alitas, para hacer unos muslitos al horno. Digo, así tienes... Me he visto el vídeo muchas veces y no sé cómo lo hace. Me va a dar una arcada ahora mismo. Pasa muy mal. Me acabo de lavar las manos. Ay, es que no puedo. Digo, se muere. Ay, caldillo, es que no me veo preparado. Ay, caldillo. Es que no me veo preparado. Vale, ya está. O sea, mi madre hace esto. O sea... No pasa nada, es un pollo. Antes la gente tenía que cazar para comer. No, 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 no. No, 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 no. Oscar, es un pollo. Escoger el pollo. La juventud está preparadísima. Preparadísima. No puedo, no puedo, de corazón, no puedo, de corazón. Oscar, Dios santo, es coger un pollo, Cari, y ponerlo en una bandeja de plata. Venga, va, agafem el pollo. Tot i les arcades. Oscar, imagínate que tienes que alimentar a una familia. Sacas de... Vinga, ja tenim el pollastre damunt de la bandeja. Ara toca agafar el ganivet. Encima he cogido este que era de corral y costaba el doble, porque el que era como gran corroso me está dando mucho asco. Me va a dar algo, me va a dar algo, me va a dar algo. Me lo estoy pasando muy mal y necesito que venga mi madre a ayudarme a cortar el pollo este. Es que no... Esto de tan psicológico dice que le hagas una incisión aquí en el muslo. Vale. Està desquartissant el pollastre. Vale. Oscar, no és per a tanto. Creo que lo estoy haciendo mal, pero... Ya ves, no te lo estoy haciendo mal, pero me está dando mucha angustia. Lo voy a tener que tirar. No, me está dando mucho asco. De verdad que me voy a poner... Ha dicho que había una coyuntura aquí. Que la sacas. Una coyuntura. No sé cómo. Que quiero aprender, quiero madurar, quiero crecer. Tengo 20 años. Tendré que comer durante mi vida, alimentarme. Lo he hecho así, se le ha cortado el. ¡Ay, Dios santo bendito! ¡Qué asco, por Dios! Hay un hueso que le ha dicho: haces así y sale. Y a mí no me está saliendo. Estoy matando. Estoy. ¿Vale? Un muslito de pollo. No es tan fácil como lo pinta este buen hombre. Es verdad, es, una, es unas tesoras de pudar, ¿eh? Por favor, es que pienso que es un animal. No es como lo ha pintado en el vídeo. En el vídeo era muy fácil.
Això va pagar l'espai. Que alguien venga y me diga, porque este señor ha hecho... Sacamos la coyunturita y yo estoy... Bueno. Es que estoy disociando. Estoy blanco, ¿eh? O sea, es la última vez que hago esto. Bueno, ya vale, tengo... Vale, una alita de pollo. Otra alita de pollo. No puedo. De verdad. Dice que esto para el caldo, que no sé ni si voy a subir esto porque me lo van a quitar por material grotesco. Material grotesco. Es un aprendizaje para la vida adulta porque... Vale, y ahora por aquí, dice que por la misma línea vas cortando y que va saliendo la pechuga sola, dice. ¿Vale? Se va a cortar un dedo al final, chico. Bueno, tengo una pechuga de pollo. Ojalá ser un niño toda la vida y nunca entrar en la vida adulta. Porque esto, vale, lo he hecho. O sea, esto es ser una persona... O sea, me acabo de convertir en una persona adulta. Tengo la otra pechuga de pollo. Esta es la carcasa para el caldo. O sea, tengo las carcasas para el caldo, las dos pechugas enteras, los dos muslos y las alas. No me he sentido tan orgullosa de mí. Bueno, ahora me da pena por el pobre pollo. Pero ¿sabes que me da pena la peste que me hace la... Molt bé, ja ho ha aconseguit. Això ens demostra que a vegades les coses ens costen, però al final, si t'hi poses, ho aconsegueixes, no? Este es un rito iniciático, eh? El primer pollo desquartizado. Sí, sí. Xavi, tu que menges molt de pollastre, no sé si t'ha tocat alguna vegada fer això o... A veure, jo compro les pechugues i ja t'ho fas fet, eh? Hemos deducido todos que comes pollo, no sé por qué, pero vale. Todos hemos deducido que comes pollo. Algún pollastre menjo, sí, el que passa que, home, aquest pobre xaval, pobre, no? Sembla que hagi sortit de l'ou fa res, jo me'n recordo quan era petit, anar al poble i agafar el conill i li tragar. La madre. O sigui, tu començaves des de zero. I jo me'n recordo veure l'amiga de l'àvia allí tallant el conill, rebentant-lo, i jo pues, mirar i després me'l menjava tan de gust. O sigui, que això per tu seria bufar i fent pollo. No sé, jo amb les mans ho hagués fet. Jo tan... Així, uf, pobret, sí, però bueno. Tu, Sheila, t'acostaria més, potser, no? Jo sí. Jo sí. Jo... A ver. Jo reconozco... O sigui, crec que seria molt millor que, de fet, nosaltres tinguéssim els nostres propis animals, vale, com per consumir. Vale? Jo crec que això seria el marc ideal i ens estalviaria molts problemes a nivell de contaminació, de maltractament i de més. No? Seria el més lògic. A mi em costaria molt menjar-me un animal que jo he criat i que jo he cuidat. Eh? Però, bueno, però també he de dir que jo menjo de tot. Eh? Vull dir que no... Que no soy vegana ni nada por el estilo, pero sí, pero dirijo Revolución Pata. Al final, Elvira, potser els joves d'abans eren una altra generació, eren potser més espavilats, com dèiem. Tu com eres de petita? Com recordes la teva infància? Quines eren les teves aspiracions? I mentrestant anirem veient un vídeo que tenim amb fotos teves. Ui, que mona! Que mona! Aquí no volia que em fessin una foto, és una foto de col·le, i crec que això era un cap d'any o una cosa d'aquesta. Quines aspiracions tenies tu de petita? Què volies ser de gran? Jo pintora. Sí? Pintora. A mi m'encanta pintar, però de rodillo, de pincel, de... i pagesa. A mi m'agraden els bitxos, ella, tu ho saps. Tot el que és belluga, tots els sers vius, les plantes, els animals... Soy muy de campo. Sí. Sí, sí. Mira quines mans. El meu traumatòleg cada vegada que m'opera em diu de verdad que eres abogado con estas manos? I per què al final vas decantar-te per aquesta altra rama d'advocada? Perquè hi ha molt de consciència social, tot el que és defensa d'animals, defensa de capacitats diverses, de... Jo no sé, si tingués que dir una frase que resumeix la meva manera de ser és todo animal de cuneta lo recojo. A que te suena? Sí, i tant. I en quin moment vas fer el salt a la política i per què? Com va sorgir? A veure. Doncs la veritat és que no m'ho havia plantejat mai, perquè jo sóc advocat i el meu és dret administratiu. I sempre he treballat en ajuntaments de poble, petits, on hi ha aguatzil, on hi ha la mestra, on hi ha el metge, el practicant... Tothom es posa cara, els pobles petits de 1.500 habitants. I jo era la secretària interventora, la tècnica, no era la política. I de sobte va haver un moment a la meva vida que se'm va girar. Les meves amigues amb qui he anat a dinar avui són secretàries interventores com jo. Em deien, segur que et vols dedicar a la política? Mira que això és un esport del risc. I vaig dir, va, provem-ho, m'encanten els reptes. I la veritat és doncs, que m'hi trobo molt a gust.
En l'anterior mandat vas estar com a consellera de Parcs i Jardins. Sí. Com ho recordes? Estaves en la teva salsa. Una molt gratificant. No? Va ser una experiència. Plantades col·laboratives als barris, amb col·legis, amb la universitat, amb associacions de veïns. Quan un participa en fer una cosa bonica, ho té com a seu. I per tant no pot consentir que vingui algú i arrenqui una planta o vingui un gos i faci les seves necessitats. Molt bé. La participació de la ciutadania dintre de la ciutat és molt bonica perquè t'estimes allò que fas i ho respectes i no et tornes tan exigent, ets més comprensible. Viles Florides va ser un projecte molt bonic, van vindre 400 persones de tot Catalunya i Andorra, i Tarragona té la millor rotonda de Catalunya, que és la rotonda de l'UNESCO. Dintre de... Jo crec que els meus companys de consistori em deien la Flores o la Hierbas. La Hierbas, no? Ara t'ho anava a dir. És probable, és probable. I t'ho deien per això? Per anar fumada, per les plantes o per ser tan flower power? No ho tinc power? No, jo crec que per flower power. Segur, segur. I, bueno, a part d'això, doncs, mirar amb carinyo cada racó de la teva ciutat, intentar-lo millorar amb jardineres de colors. Una planta en tu vida, no? Sí, molt bé, per una planta en tu vida. Dormir. Totes les jardineres tenen un adoptant, una escola, ho cuiden, un restaurant, ho cuiden, és molt bonic. El concurs de flors als balcons amb la Via T va fer que li donessin protagonisme als balcons, que durant la pandèmia els teníem com si fossin un tresor. Qui tenia un balcó tenia, bueno, era vida, una joia. Doncs mira, et proposo un joc, vale? Jo t'he preparat, ho veuràs aquí perquè ho veguis més a prop. Veurem 7 plantes i els hauràs d'associar a 7 consellers del consistori. D'acord? No sé si els tens a tots presents. Aquí els pots, si vols posar les ulleres, posa-te-les. I anirem veient unes plantes i jo et aniré dient... Vale? Per exemple, aquesta, vale? Que té un nom molt raro. Cetenace burle maxi. Vale? Aquest aniria amb persones extrovertides i alegres. Vale? Persones curioses, amant dels reptes i les noves experiències. Gent original. Quin conseller li pagaria? Ho tinc claríssim. Jordi Collado. Jordi Collado. Aquesta planta es tanca la nit i s'obre durant el dia. Molt bé. Vinga, doncs anem amb una altra. La begònia maculata. Això per a algú molt sociable. Persones que els agrada compartir amb els altres, treballar en equip, socialitzar... Facilitat per relacionar-se, obrir-se, confiats... L'alcalde. L'alcalde de Vinyuales, eh? La begònia maculata. Molt bé, vinga. Anem amb una altra. La planta cuervo. Gent introvertida, persones que prefereixen grups reduïts, temps sols per recarregar-se, aquells que interioritzen, empateixen amb si mateixos... Planta cuervo per aquí. He de dir dues persones que no han intervingut encara en aquest mandat. Diria Álvaro, el conseller del PP. Vale. Anem amb una altra. La lledra. Vale? La lledra és per als tímids, com jo. Persones reservades, desconfiades, difícil interactuar i socialitzar, ansietat per prendre la iniciativa, porucs, que prefereixen passar desapercebuts. Aquí atribuiríem... Jo diria conseller. Nacho Leura. Sí, el Nacho... Sí, introspectiu, molt, sí. Eh? Molt treballador per això. Vale. Orquídia rosa. L'orquídia rosa, gent cuidadora, gent que sempre els agrada ajudar més als altres que a si mateixos, estar pels demés, el benestar del grup. No és ni acabat de la descripció, és Cecília Mangini. Cecília Mangini, vale, molt bé. El helecho estrella azul. Vale, aquesta planta per a gent ansiosa, persones amb estímuls d'ansietat que pensen les conseqüències i els futurs escenaris possibles i que són, no són pacients ni tranquils. El helecho estrella azul. Quin conseller li pagaria? Aquesta és la més difícil, eh? Potser diria Fortuny. Sí, Jordi Fortuny. Vale, anem amb l'última. La Catalea lancifolia. Gent perfeccionista, persones metòdiques, que els agrada la perfecció, exigents i que tenen com a objectiu tot que sigui el millor possible. Sonia Ors. Sonia Ors, vale, molt bé, molt bé. Ara veurem a veure què els hi sembla. Si tu t'haguessis de posar una planta a tu mateixa, quina és la teva planta? A veure... Una cosa molt humil, diria una margalida. Una margalida. Te les coneixies totes, les plantes? Sí. Sí? Sí, és una enciclopèdia de plantes. Sí, I tu, Ocos, com vas a fer això? Quan coneixes la gent i dius, aquesta planta et pega a tu? No sé què. O et demanen consells? Em demanen molts consells, sí? sí. És que tants anys anant als Garden Centers se n'aprèn moltíssim. Oh, my God.
Molt bé, Elvira. Després seguirem parlant de la teva vida i de, també de l'etapa política, perquè ara volem parlar de, dels Grammys Latinos 2023, que es van celebrar la passada setmana. A més, es van celebrar per primera vegada a Sevilla, on més enllà dels guanyadors van haver diversos moments destacats. Per exemple, l'actuació de Rosalía interpretant un conegut tema de Rocío Jurado. Tanto usarlo, poder no usarlo. ¿Cómo te quedas? De tanto usarlo o de no usarlo, no? Canviant una mica la versió de la lletra, que diuen pues, que era una indirecta molt directa, Lara. El Raúl. Menudo zasca, Vaya zasca. En plan, no li pot deixar més clar i més reina que en aquest moment. D'altra banda, Rauw Alejandro també va versionar un tema, en el seu cas el Se Fue, de Laura Pausini. Se fue y mi amor se cubrió un hielo. Se fue y la vida con ella se fue. Se fue y desde entonces ya solo tengo la vida. Que horror. Si el tema d'ella era més tasca, el seu és com a més de lo estoy pasando mal. Sí, bueno, de totes maneres, o sigui, és ofensiu a tota la tecnologia, no? O tot lo que li fiquen, els efectes que li fiquen amb aquesta cançó. No és així la veu d'aquest paio. Vull dir, és, sembla un robot cantant. No, i ho dic, o sigui, a mi m'agrada el Rauw Alejandro, jo ballo, m'ho passo bé, però és que això va ser com un insult, no?, amb aquesta cançó. Des del meu punt de vista, no em va agradar gens. Més enllà d'aquests temes, sempre s'ha utilitzat les cançons doncs, per fer indirectes, per cantar els moments de cada un d'ells. Sí que és veritat que els managers s'ho van muntar molt bé perquè no coincidissin mentre actuava ella, ella estigués en el públic per gravar la reacció i també viceversa. De fet, hi ha el moment en què mentre actuava ell, això estava fent Rosalía més enllà de bambalines. Rosalía! Ole. Pasándote de todo. És que pot fer el gesto que vulgui, que o sigui, té gràcia, saps allò que dius? És que faci el que faci, aquesta noia té gràcia. O sigui, té arte, sí. Té estil, per què? No ho sé, però té rotllo, no? Faci el que faci. Sempre, sí. Elvira, tu t'has trobat en alguna vegada amb alguna ruptura doncs, que hagis enviat indirectes, no sé si per xarxes socials, o has estat pendent de l'altra, o has passat olímpicament? És difícil ara preguntar. A mi em costa molt implicar-me sentimentalment i em costa molt desvincular-me. Soc Tauro, apegada a la Terra, i em costa molt digerir els sentiments. Molt. Necessito el meu temps per processar-ho. No soc allò de... Vinga, va, cuesta abajo sin frenos. No. Necessito el meu temps. I he passat moments amargs. També molt, molt, molt gratificants. Però sí. La resta? Heu tingut ruptures així una mica... Jo sí que soc de tirar alguna indirecteta por ahí, sí. I de fer-me veure, sobretot. No ho diria. De passejar-te amb la pròxima, no? Bueno, sí, alguna cofeta de... Bueno, ensenyant una mica, al gimnàs, alguna foto així... Eso te has perdido, no? Te lo has perdido, no? Te lo pierdes, chaval. Alguna frase, sí, alguna cosa així sí que l'he fet. Però bueno, a veure, al final ho fas per... Més per despecho, no, diguem? No per intenció de res, però bueno, jo ja ho soltes. Almenys jo em quedo millor. Un cop fet, ja et quedes millor. Tu, Lara? Jo soc una drama queen. Home, jo he plorat per xarxes... No he plorat per xarxes, però sí que he tirat indirectes i pollites. En plan, toma, te lo dejo ahí, perquè lo veas. Tu, Sheila, ets més... No. No. No, bueno, sí que he disfrutat, mira, sí, ara ho diré, he disfrutat tirant pollites a l'ex del meu home. Ah, sí, anda. Que sufra. Que sufra. Que se revuelque. Un altre moment Saludito. Destacat dels Grammys va ser l'actuació de Shakira, que de fet va guanyar també diversos premis, i va destacar també per aquesta actuació entre el públic, veiem-ho, on el públic estava precisament Rauw Alejandro i va passar pel costat i va passar de llarg. Que al final acaba sentant-se.
De fet, Shakira va obrir una mica la veda, no?, de fer aquestes cançons, el del desamor, d'indirectes contra Piqué. Mm. Bueno, allò va ser un boom que t'hi cagues, eh? Jo me'n recordo de quan va treure la cançó la Shakira aquesta, que jo anava amb el cotxe molt aviat per anar a buscar gossos, i la van ficar, que es veu que va estrenar en una hora d'aquestes d'algun país latinoamericano, no? I la van deixar anar ja a la ràdio, i vaig al·lucinar, vaig dir, en sèrio? I se liarà, i es va liar en 4 hores, eh? Sí, sí. Pim-pam. Però és que Shakira va cantar una d'aquestes de Desamor amb el Rau, també, a més. Ah, sí? Sí, la de Te Felicito, no era amb el Rau, també. Ah, sí? És veritat. I per què el va ignorar? És veritat, per què el va ignorar aquí? El convidem que vingui, que ens ho expliqui. Què ha passat? Exacte, que vingui, no? Què ha passat aquí? Parlant de Shakira, que aquesta setmana també ha protagonitzat el judici per defraudar a Hisenda. Ahora, me imagino que usted ya ha tenido conocimiento a través de sus letrados de lo que implica este escrito. Sí. Ja sabe usted que tiene que arribar a un acord per no anar a la presó i pagar una alta suma per evitar la presó. Daríamos lectura a las modificaciones que se han introducido, pero como este escrito ya viene firmado por usted, el tribunal presume que usted ha tenido pleno conocimiento de lo que consta el escrito. Así es. Desde este conocimiento, ¿usted reconoce los hechos y se conforma con las nuevas penas que le han sido solicitadas? Sí. Muy bien. Sí. El problema de tener dinero... A tu i a mi no ens passarà això, Adri. A tu i a mi no ens passarà. Elvira, tu a l'anterior mandat també eres consellera de contractació, eh? Sí. És molt important... Molt, molt. Digues... Manejar dinero. Bueno, més que moure diners i tot, és com... A veure, com us ho explicaria? És com si l'Ajuntament fos una taula i tingués quatre potes molt importants que serveixen per totes les matèries. Uh-huh. Per benestar animal, per parcs i jardins, per urbanisme... I aquestes quatre potes són secretaria, intervenció, personal i contractació. Són quatre potes transversals que serveixen a tot. I contractació és molta responsabilitat, perquè és molt garantista tot el procediment administratiu i sobretot quan contractes a gent de fora, són els diners públics. Sí, sí. Els has d'administrar bé, no li pots donar a dedo a qualquiera. Que a vegades passa. Ja no. I amb els Next Generation encara menys. Està molt controlat. És un tribunal que selecciona el sobre A, el sobre B, el sobre C. El sobre A és la solvència tècnica. O sigui, gent que ha fet abans el que tu els vols contractar, que tinguis garanties de que ho faran bé. Uh-huh. El sobre B, les millores tècniques. Tu dius uns mínims que vols, a veure com t'ho milloren, és una negociació. I el sobre C és l'oferta econòmica. Uh-huh. Jo crec que això val tant, millora meu. Uh-huh. I això, aquest procediment, és lent, però és molt garantista i és molt important. Però a nivell de consellera és poc visible. Ja. Uh-huh. No es veu. No són aquelles àrees doncs, que estàs fent la foto cada acció que feu, no? Exacte. Gens. Ara encara menys, perquè ara estàs a l'oposició, sí. Per tant, encara menys visible la tasca que puguis fer. Després d'entrar a formar part de l'equip de Jordi Cendra, si et sembla, anem a recordar el moment en què, de forma misteriosa, anunciàveu doncs, que tu series la número 2, amb aquesta paròdia. Making of de... Qui serà la número 2? Qui serà, qui serà, qui serà? Jo em sento aquí i tu et poses aquí, que no se't vegi, així, així. Els cabells, només els cabells. Jo no em deia pel carrer, Txec, t'has de presentar. Et agraeixo que hagis donat aquest pas i que et presentis amb mi perquè junts podem fer una Tarragona millor. Elvira, Jordi. Vinga, Txec, deixa les plantes i a presentar-te com a número 2. Que no era un secret. No, i ha arribat el dia que t'hem de presentar. Avui se't veurà la cara. Quina il·lusió, que bé. Elvira, com recordes aquella paròdia? Quan la vas veure, quan la vas descobrir? El primer que vaig pensar és li tinc que regalar una peluca nova. Que bo. Molt bé. Com t'ho prens? Ets de les conselleres que tenen sentit de l'humor o de les que s'ofenen? Bueno, la veritat és que soc bastant visceral, eh? No soc un encefalograma pla. Soc molt entregada, molt Carmen, no? Soc, no sé... Soc molt sentimental, ploro de seguida, però també soc molt entregada. Com va sorgir la idea? Com et va arribar la proposta de formar part de l'equip de Jordi Cendra? Doncs, bueno, ja ho sabeu, jo a vegades al principi pensava, ostres, han vingut a parar a mi perquè totes les altres els hi han donat carbasses. Perquè... Soy el segundo plato. Sí, soy el segundo plato, saps allò, una mica de bajón d'autoestima. Però després vaig pensar, no, ostres,
m'agrada el que faig, tinc vocació de servei, ja he sigut presidenta de la meva associació de veïns, sempre he treballat al món local, vinc d'un altre mandat, primer 2 anys a l'oposició i després 2 anys governant. A mi esto me pone, perquè no dir que, no, que sí, no, venga va, tira millas, cuesta abajo sin frenos. Molt bé, doncs mira, algú ens ha enviat una pregunta per tu. Elvira, escolta, estic al rec. La pregunta que t'envio, i t'has de mullar, eh? A qui prefereixes? Amb qui estàs treballant millor? Amb mi o amb el Didac Nadal? T'has de mullar. Didac Nadal o... Aquí, amb aquesta pregunta veig molta testosterona suelta. Això és, el, com, no? És allò, qui la té més llarga, qui fa la pixarada més llarga. És un equip, i llavors... L'adaptabilitat d'una persona consisteix en això. Totes les persones som un món diferent i tenim una causa, unes idees comunes i treballem en equip i cadascú té el seu format. I llavors no és el mateix treballar amb un Didac Nadal que amb un Jordi Cendra. Mullet, va. Exacte, mullet. No, no. Sí. És que els dos m'han aportat moltíssim i hem tingut també les nostres pulles, com és normal, eh? Però dintre de la seva manera de fer, cadascú suma. O sigui, no et mullaràs, eh? No. No. Estem en pla de sequera. La setmana passada preguntàvem pel lloc més fort on ho has fet i molts companys de consistori parlaven de la platja. Tu que ets així molt naturista, potser? Ai, també és un lloc... Això? O en la teva trajectòria sexual han hi hagut llocs més forts? Mira, el Xavi, per exemple, ho va fer a un balcó mentre el mirava una veïna. Sí, soy yo, no? Soy yo. Jo ja he passat per això. A veure, lo de la platja és molt incòmodo. Que allí hi ha molts racons i raconets. Jo faig nudisme a la Sabinosa, de dia. No hi ha res que amagar, les coses són les que són. Sí. El puesto més xungo, jo crec que és una vegada que em vaig trencar la cama i vaig tindre una visita molt sexy a l'habitació i vam acabar al lavabo. I allò va ser molt filigrana. Ai, mare meva. Amb la cama enguixada. Molt de pel·lícula, sí, també, sí. No? Sí. Doncs aquesta setmana el reportatge al carrer, no? Lara, el senyor Ramon, que podeu recuperar, doncs, de fet, el reportatge a www.rctgna.cat/lesgolfes, també va fer altres preguntes relacionades amb la platja. Estem aquí al costat de la platja. Tu prefereixes amb o sense roba? Depèn del moment. Una mica nudisme va bé, també, de tant en tant, no? Sempre va bé. Amb. Jo amb, sí. Sí, hay que protegerse todo. Hay que protegerse. L'altra setmana preguntaven el lloc més fort on ho has fet i molta gent deia la platja. Tu què et sembla, la platja? La platja, bien, també. Sí? Sí, claro. Sí, no? Per la nit, així. Sí. Tu vas dir la platja, no? Molta gent va dir la platja. Avui estem al costat de la platja, fa un molt bon dia. Bueno. Potser algú s'anima. Algú s'anima, no? És un bon lloc. L'aigua igual està fresqueta, eh? Jo... A tu què et sembla? És un bon lloc? És un bon lloc. El mar sempre és bo. Vostè ho ha fet al mar? Això ja queda, en la intimitat. Doncs anava a preguntar si tu fas nudisme, però ja ens has dit que sí. Sí, clar que sí. Home, sentir la caloreta del sol en tota la pell és un privilegi. La resta de la taula feu nudisme? Sí, però jo vaig sempre a l'Hospitalet de l'Infant. Bueno, jo ja a Tarragona no hi vaig. O no hi hagi coneguda, no? El torn. Bueno. Anonimat. Bueno, és que tinc una anècdota molt bona, però ara no la... No, que m'allargarà. Te'n vas a la punta i te trobes algú. No va ser amb mi, va ser amb el meu cunyat. Va ser amb el meu cunyat, perquè mons pares practiquen nudisme de tota la vida, vale? I estaven a la platja que hi ha al costat de la platja llarga, la del torn. No, no, perdona. No, al costat de la platja llarga és a... Waikiki. Waikiki. Estàvem uns pares a Waikiki i jo estava amb el meu cunyat, estàvem fent snorkel, perquè estàvem al càmping de la platja llarga, i vam anar fent snorkel del càmping de la platja llarga fins a Waikiki. I quan vam sortir de l'aigua, jo vaig veure que estaven els meus pares i el meu cunyat, doncs no sabia, no?, que es trobaria aquella situació. I pobre, va voler dissimular, però uns pares anaven amb el gos. I el gos ens va reconèixer, va començar a abordar i mon pare, ei, ¿dónde vas? I va ser com, hòstia, meu cunyat, no puede ser, no puede ser. Però sí, a casa meva això s'ha practicat sempre, tota la vida. Jo algun cop he fet, però no sóc molt partidari. A mi m'agrada anar a la platja i jugar a pales, a pilota, llavors... Jugar a pilota i no en pilota. Llavors molesta, sí. Doncs el senyor Ramon també va preguntar, encarregat per nosaltres, a més preguntes relacionades amb la platja i el mar. Ara que dius el mar, has orinat o fet caca alguna vegada? Que marrano. Sí, són unes preguntes molt lletjotes, no? Home, doncs unes contesta, ja bueno, està. Jo te les tinc que fer. Fetes estan, eh?
Cagat no. Orinat. Suposo que quan era petit seguríssim i alguna, alguna vegada gran també. Clar, no, no. La verdad que no. No me acuerdo, orinar a lo mejor, no me acuerdo, pero mentira. Caca seguro que no. Como raro, soy después quedo allí flotant, ¿no? Sí, feo, feo. He visto, ¿eh? Sí. Sí. Ja soy yo, Ramón. Diuen dels gossos, però els humans a vegades... Mucho peor. Clar. Elvira, tu has fet pipí o popó a la platja, al mar? Pipí o popó. Mira, ara estava pensant precisament... Ostres, que a tot Tarragona ni a les platges no hi ha ni un lavabo públic. És una moció que vaig presentar al mandat anterior. Uh-huh. És tercermundista que no tinguem Clar. Aquests equipaments que per mi són bàsics. Jo no et dic posar-ne d'una tacada 70, però fes un pla d'etapes i posen 4 cada any. Uh-huh. I després que siguin adaptats, que puguis entrar en una cadira de rodes. Uh-huh. I sobretot a les platges estan desertes. I això és una mica herència del mandat anterior, eh? Que qui portava medi ambient barra platges, bueno, doncs ja sabem qui eren, i haguessin posat una alambrada espinosa i electrificada a totes les platges perquè habitessin les tortugues babaues. Que estic d'acord, s'han de protegir. Totalment. Però i nosaltres... Exacte, exacte. Jo és que crec que tenim una ciutat tan maca amb tants de recursos i és com que s'ha limitat per tot arreu i per fer de tot, limitat per tot arreu i per fer de tot. I tenim una ciutat que tant per ubicació amb el mapa com per recursos, no? Tindria que ser, vamos, la leche. Però cagat i pixat o no? Ai, amigo. No, no. No. Pixar, no. Hem pixat tots a l'aigua. Sí, exacte. Però fer caca, o sigui, jo no sé vosaltres... Sí, sí, no. Clar, no. Jo em costa fer caca, aquí em costaria fer caca, tampoc, mira el no? que et dic. No, no. No. Ara anem a canviar el to, ja està pujant una mica l'ambient, després continuarem, Ai. Anem a fer un coitus interruptus perquè anem a parlar d'Operación Triunfo. Perquè ja aquesta setmana ha arrencat el format, com dèiem la setmana passada. De fet, el passat dilluns arrencava la gala Zero. Anem a veure com presentava Chenoa, que en el seu moment, fa 22 anys, doncs, va passar a ser concursant i ara doncs, presentadora. Vuelve Operación Triunfo. Está igual. Hace 22 años pisé este mismo escenario que me cambió la vida. Por eso te fue y es mi familia, fue y es mi casa y vosotros sois mi gente. Porque Operación Triunfo vuelve como siempre, pero como nunca. Volvemos renovados, pero con la misma fórmula. Se abre una nueva etapa y se cierra un círculo para mí. Us agrada el programa, els seus seguidors? Sí, sí, molt. Molt, molt. Operació Triunfo 2023! O sigui, jo soc la típica que quan es desperta s'engega el directe. El directe del 24 hores a YouTube, jo també. Xavi. Jo no massa, la veritat, no. Jo me'n recordo més de la primera edició, que és la que vaig veure amb els pares i tal, que després ja no... Clar, és que va marcar molt. Com heu vist aquest canvi de Chenoa de cantant a... Jo era chenoista, a més. Jo crec que ho està fent superbé, eh? Sí, no? Sincerament. Ja va tenir una època així una mica rara, no?, la Chenoa, però ara està com... No sé, jo trobo que ho està fent superbé i que està com superconnectada amb la gent, no? I és guai. Mm-hmm. Anem amb un altre moment destacat. Hi ha un concursant argentí que ha entrat en parella i això li deia la Chenoa. Lo que yo me pregunto es, esa novia que tenés... Sí. No quiero decir nada. Si entras en la academia... Y no lo voy a decir por experiencia personal, para nada. No voy a entrar ahí. Pero, ¿estás preparado? Preparadísimo. Això, per als que no ho sàpiguin, és perquè Chenoa va entrar a l'acadèmia en parella i va acabar amb Bisbal. Sí, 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 sí. De fet, molta gent que entra al reality en parella acaba trencant. Exacte, és el fenomen OT, que tota la gent que entra en parella a OT, quan surten d'OT, tallen i comença amb una persona que estava dintre de l'acadèmia. Mm-hmm. Bueno, el roce hace el cariño. Creus, Elvira, que avui en dia els matrimonis no estan de moda, que no duren? La gent no s'aguanta. Mira, no sé, és una cosa que no se sap molt dels consellers i conselleres, però podem casar. I de fet, cada setmana casem algú. Sí. I jo que sóc advocat, bueno, últimament, a més, els contraients són els fills de els amics meus. Uh-huh. I va haver una època a la meva vida que feia dret matrimonial, feia separacions, convenis reguladors i tal, no?
I quan els veus entrar a vegades penses, què esteu fent, canalla? Què esteu fent? Sí, sí, estic per donar-los una targeta i dir, si no es funciona en un any... Truqueu-me, no? Truqueu-me. De fet, és que Chenoa es va casar fa un any. Un any i mig, sí. No? I ha durat i ha trencat. Sí. Jo tinc una amiga que va anar-hi a la boda, eh? Hola. No em diguis. Ja estic, clar. Gisela. Gisela, que està embarassada. Que està embarassada i ara acaba de començar un programa també a OT. Sí, l'altre dia va estar el programa de les dels anuncis diaris, dels resums. Doncs seguirem molt atents a Operació Triunfo 2023, anirem comentant cada setmana alguns dels moments. De fet, aprofito, si hi ha gent a Tarragona que sigui fanàtica d'Operació Triunfo i s'animi i tingui soltura per vindre a la taula golfa, nosaltres tenim les portes obertes. Uh-huh. Anem a comentar més continguts, perquè ara volem fer el repte del convidat, Elvira, ojo! Tenim tres sobres, has d'escollir un color. El blau. Vinga, el blau. La setmana passada també ens van dir el blau. Tothom escolleix el blau, no? Sí, no sé. Color del PP. Vale. Vale, el repte lo sabe, no lo sabe. Vale? Primer de tot, sense fer-te la pregunta, has d'escollir lo sabe o no lo sabe. O sigui, jo et faré una pregunta i tu hauràs de buscar la teva agenda telefònica algú que ho sàpigui o que no ho sàpigui. Primer esculls, què prefereixes? Algú que ho sàpigui o algú que no ho sàpigui? Sense saber la pregunta. Això és molt difícil. Això és per treure nota. Que ho sàpiga, va. Que ho sàpigui, vale. Ara la pregunta és... Ai, madre. Tu et coneixes la cançó Qué bonitos ojos tienes? Oh, Dios mío. Sí, te la coneixes? Sí. Com segueix la cançó? Quiero un bocadillo o algo así. Anem a recordar-ho. Qué bonitos ojos tienes, quiero chuparte el pene. Con todo el respeto, vale. Con todo el respeto, con todo el respeto. Con todo el respeto. Con todo el respeto. Has dit que prefereixes algú que ho sàpigui, no has dit? Vale. Doncs a veure qui esculls de la teva agenda amb mans lliures. Que sàpiga la cançó. Que algú que sàpigui com continua. A veure. Qui ho pot sàpiguer? Algú que estigui molt veient TikTok, no? Potser. I l'he de trucar i l'he de preguntar. Ai, la mare. Estàs patint, Estàs patint molt. És que l'Adri, tio. Em cauen les gotes de suor per la comissura. El Didac Nadal, potser. Vols dir que el Didac ho sabria? No, el Didac no ho sap. Qui ho pot saber? A veure. I li ha de dir que està a la ràdio o no? Sí, si vols. Digues que estàs a la ràdio i que... Bueno, ja li faré jo la pregunta. A qui estàs trucant? Al Josep Maria. Ai, espera. Vale. Josep Maria, digue'm. Estic a la ràdio i tinc una pregunta per tu que has de saber sí o sí. A veure, digue'm. Què? Com continua la cançó Qué bonitos ojos tienes? Això he de contestar, sí, de veritat? Sí, sí. No sé si es quiero comer-te o quiero chupar-te el pene o així. Vale, la donem per bona. Molt bé, molt bé. Bravo, gràcies. Molt bé, molt bé. Que mono. Déu-n'hi-do. És un amic i li he explicat, estic acollonida perquè veia aquest programa i ja veuràs el que preguntarà. Bueno, mira. Anem ara ja amb la pregunta de la nit, que ho preguntàvem, si el tamany importa. Anem primer a veure si us sembla les respostes doncs, que hem recollit al carrer amb el senyor Ramon, que aquí li vam demanar que també fes aquesta pregunta i que no sortia el reportatge aquesta setmana, perquè ho veiem ara. Tamany importa? Com tot, depèn, no? Amb intel·ligència sempre importa. Jo crec que sí, jo crec que sí. És la meva opinió, després cadascú, però jo crec que sí. Tu tens queixa en el teu cas o què? O... No, no, cap, cap. En Alkits no? No, bueno, això a vegades no sé com va, però jo no tinc cap queixa ni em consta cap. Depende, a veces sí, a veces no, depende. I com sempre que tenim preguntes picants, tenim respostes també amb el nostre Ricard Checa. Sí. Creus que el tamaño importa? ¿Cuál es el tamaño? Yo creo que sí, sí, importa. No sé. ¿Me importa, pues? Sí, sí. Y el tamaño no sé decirte exactamente, pero importa. ¿Y cuánto es la medida? ¿Cuánto te mide? Bueno, manito. Sí, importa. Manito. Pero no sabría decirte la respuesta.
¿Pero importa que no sea muy grande, que no sea muy pequeño o qué? A ver, lo más importante es que no sea muy pequeño, ¿no? Hombre, ya que estamos hablando, ¿no? Mira. ¿O te has encontrado alguna sorpresa para grande o para pequeña? No, no, la verdad que no. No he tenido nada así extraordinario. Hombre, habría que verlo, ¿eh? ¡El diablo, abusado! Habría que verlo, hombre. No, eso, ya tiene dueño eso, ya. Ya tiene dueño, ya tiene dueño. Elvira, ¿tú què creus? Que importa o no importa? A veure, m'heu vist nosaltres, de mi tamanyo. Jo crec que, com diu la meva germana, encara que sigui petita, però que sigui jugadera, crec que el tamany sí que importa, però més que parlar de pornografia, el que parlaríem és d'erotisme. Hi ha moltes maneres, eh? Però li importa més als nois o a les noies? Perquè també, si és molt gran, també pot fer mal. És que la, a veure, la cultura de lo físic i tal ha causat molt mal... Ostres, ha fet molt mal. A l'internet, no? El porno. Sí. Jo crec molt una... amb una mirada ets capaç de despullar un altre. No cal que passi... Oh, que bucòlico, esto, no? No, és veritat. Hi ha mirades que són... de calentura. No cal arribar a les mans. Però si hem d'arribar a les mans, que hi ha de todo. Doncs mira, ara que veiem el Ricard Checa, també t'ha volgut llançar una pregunta. Ai, madre. Bé, senyora Vidal, avui estem parlant dels tamanys, dels membres virils, de les polles, bàsicament, perquè no dir-ho sense tapujos, però sempre que es parlen del tamany es refereixen, els homes tenen doncs molt obsessió, no?, amb el membre viril, amb la seva polla, però les vagines també tenen tamanys. Vostè com té el tamany? No! És estreta, és ample? I una altra pregunta que segurament a la taula no s'atreveixen a fer, segurament, ja que parlem de tamanys, i vostè, mullis. Qui creu que la té més gran? Jordi Cendra o Pep Manresa? Ojo! Ostres, vaja. Dos preguntes en una, eh? Qui l'agafa i qui el mata. És veritat que quan es parla de tamany sempre es pensa en l'home, però també hi ha pits, també clar hi ha altres. Clar que sí, clar que sí. Pensa una cosa, a Barcelona hi ha la clínica més famosa de tot el món que fa reconstruccions vaginals. Tots els països àrabs això ho valoren moltíssim i la seva primera experiència en sexe és bienal, perquè la vagina és intocable, han d'arribar al matrimoni amb allò intacte, i si han fet maldats abans del matrimoni s'ho han de reconstruir. I després ja ara s'ha posat molt de moda també els blanqueos anales, que és una cosa que dius, sí. També sí. Saps? O sigui, l'estètica de cintura cap a baix de la sala de màquines és important i mou molts diners. I si em diguessis que té més llarga, si el Manresa o el Cendra, és que jo els veig com dos seres asexuados. Perdó, us estimo moltíssim. Però clar, ni t'ho imagines, no? Ni t'ho planteixes. No. Com les Barbies, no? Una cosa així. Sí. Vinga, Lara, tu què opines? El què? Del tamany. Tamany importa. Lara. A veure, jo no crec que sigui... Què et pensaves que preguntar? No. El Cendra o el Manresa? No sé. Jo crec que no és tan important, fixa't tu, perquè a la meva experiència personal m'ha donat la sensació de que la gent que la té gran no s'esforça. Perquè llavors, tot fet, es confia. No? Ho tenen tot fet. Sí. Llavors és com, a mi això no m'agrada. Mm-hmm. Sí, que potser visualment atreu més, però després funcionalment també s'ha de tindre en compte, Xavi. Xavi, el tamany importa. Abans que veiem el conseller d'Esports, no, el Berni, que deia que ell no tenia queixa, tu has tingut alguna queixa, has tingut algun problema? Jo, per sort, no he tingut cap queixa. No, per sort, de moment. Jo penso que sí que importa el tamany, crec que importa perquè al final també t'ajuda. Si tens un tamany agraït, crec que també... doncs, te tira molt més endavant, no? I sobretot el l'ego amb els nois, no, l'he de tenir més gran que l'altre o més petita, i tenir un bon membre, que no és el meu cas, eh? Però crec que sí que ajuda molt el tema de començar una relació sexual, sigui la que sigui, t'ha donat molt més empenta. O sigui, si estàs content amb la teva pistola, doncs millor, clar. Sí. I què creus que seria més... que tindries més complexa, si fos massa petita o si fos massa gran, també?
No, jo massa petita, perquè si com més gran és el que et dic, més ego. Llavors sóc millor que tu, no? Per dir-ho d'una manera. I si és petita, bueno, has d'intentar... Abans preguntàvem si també la visió és diferent entre nois i noies. Vosaltres què opineu sobre això? Més gran, més ego, més presència? No. Mira, si és que a mi això, de veritat t'ho dic, que m'assembla una tonteria. La gent que es trenca massa el cap, que si és gran, que si és pequeño, que es trenca massa el cap amb el que es trobarà sota la roba, és perquè ha tingut unes experiències de merda, saps? Exacte. Perquè al final, el tema del sexe ja no va lligat ni tan sols amb... Evidentment, o sigui, t'ha cridat l'atenció un tio, una tia que sí, que tingui un bon cos o que sí, el prototip de persona que tu idealitzes, evidentment, però després et poden sorprendre perfectament. Jo per mi crec que no és important. Doncs hi haurà qui no la tingui massa gran i amb aquest vídeo es quedaran més contents avui. La verdad es que en los primeros 5 centímetros de tu región V es en donde hay terminaciones nerviosas. No lo estoy entendiendo. Ara està explicant doncs, que amb un centímetre o 4 o 5 centímetres ja és suficient per sentir plaer. Per tant, tampoc fa falta sobrepassar molt més aquests... aquestes mides. Mira aquest, que content s'ha quedat. Pobre. Ai, de verdad. Doncs deies que no sabies molt identificar si el Cendra o el Manresa perquè els veus asexuats. No sé si, Xavier, això en els gimnasos, en les dutxes i tot, també la gent compara molt. Que s'ho mira, vols dir? Que si se mira el pito? Ai, mare meva. Ai, a veure. Ostres. A veure, jo no sol... Jo quan... Si miro algú, intento mirar-li a la cara. A no ser que hi hagi una cosa fora de lo normal. No. És veritat. Si hi ha algú molt extraordinari, doncs ho mires, no? I t'impressiona. Però si no, no, normal. El que passa que sí que és veritat... És que el Xavi va ser Mister Tarragona i ha estat amb molts nois i, sí, doncs... Comparaven també amb les coses. O sigui, ha estat amb els nois al gimnàs. Perquè va al gimnàs. A Salou. I, però no, una cosa és potser anar al lavabo i el típic que de reojillo mires, no? Ah, sí? Això ho fem, jo ho faig a vegades. A alguna discoteca o alguna cosa, estàs així i fas de reojillo i... Va, bueno, sóc el millor aquí, no passa res. Estic content entre aquests. Però sí, sí que ho fem a vegades. Fixa't. És increïble perquè crec que això és una llosa sobre els homes que les dones no tenim. No, no, nosaltres no comparem els nostres pits ni les nostres vagines. No, amb un gimnàs... No, no. A veure, dintre d'un gimnàs amb un vestuari, no és una... Però després fora és una altra història, però dintre d'un gimnàs no ens anem mirant a veure si aquesta com ho té o com ho deixa de tenir. No, és que, a més, m'incomoda molt, de fet, a mi estar en un vestuari d'un gimnàs, eh? Sí. Tu... Bueno, jo ja no vaig en un gimnàs, ja us ho dic ara, però són uns guants i una aixada i anar a treure herbes que tancar-me en un lloc, olorar sobaquillo i a peu. I si no, recollic a casa amb mi, Elvira. Molt bé. Jo no sé vosaltres, però m'ha semblat, me'n vaig amb la impressió de que el Xavi hi va molt sobrat, no, d'això? L'altra vegada que va vindre el vam despullar. Elvira, no sé, tu t'atreviries a dir el Xavi? No! Per favor! Vinga, ja, Adri, se te va. A veure, no, Elvira. Quina medida creiem que pot tindre el Xavi? Mireu aquest vídeo, perquè hi ha un vídeo que podem saber com calcular-ho, això. Asian Journal of Andrology es un estudio bastante extraño. Supuestamente crearon una fórmula para detectar el tamaño de un hombre. El largo de las extremidades, la nariz, las orejas e incluso... Determinaron que hay una concordancia entre el largo de estos dos dedos, el anular y el índice. La fórmula es muy sencilla, consiste en esto. Tienes que medir cuánto mide tu dedo índice y cuánto mide tu dedo anular. Tienes que dividir estos dos valores y si el resultado se acerca a cero, es probable que tengas un nepo. Si se aleja de cero, es probable que no tengas un nepo. T'havies espantat, Xavi? A veure, anem a mesurar els dits del Xavi. Treu la calculadora, Sheila. Ai, la calculadora. A veure, com era la fórmula? Que medeixes aquest i aquest, no? I els divideixes. Lara, vinga, fes-ho tu, doncs, tu mateixa. És l'experiència. Jo no m'he enterat, del que estava dient aquest paio. Aquest, 7 i... quasi 8. Vinga, posa 8. Vamos a tornar a la larga. I aquest, 7,5. 8 entre 7,5, no? Ah, 8 entre 7,5. I ara, el resultat, si s'apropa a 0, la té gran. La té gran. Ui, que estàs xungo. Estàs xungo. 1,06. Ah, sí, bé. Hombre, si s'apropa a 0, podria haver dado 10. Sí.
Molt bé. Hem d'anar acabant ja, Elvira. Demanem, com sempre, als convidats que facis una dedicatòria amb aquest full transparent. Vale? I mentre, Sheila, avui és el poder de la ràdio, perquè en el moment en què s'estigui emetint el programa d'avui, que és els divendres... Posa a mi, càmera a mi, per favor. Tu estaràs en aquests moments a la Rambla amb aquest Nadal bestial, no? Jo ara me teletransporto, vale? I me voy a la Rambla... a la zona donde la fira de Nadal, donde nos vais a encontrar celebrando la Navidad bestial. No os lo podéis perder, es la oportunidad para dar visibilidad a muchos de nuestros perretes que están en adopción, y no solo eso, sino de alguna manera que la gente tome conciencia, que en estas fechas es muy típico que llegue una mascota a nuestros hogares, que tome conciencia de que es una responsabilidad que va a perdurar mínimo 12 anys, así que nada, os espero a todos. Doncs aquella gent que estigui acabant de veure el programa d'avui encara té marge, perquè fins a les 10 és, no? Sí, no, estem, o sigui, hem estat ja tot el matí, després a la tarda també hem estat una estoneta, i estarem fins a les 10 de la nit amb actuacions, amb els nostres animadors pel carrer, tenim una sorpresa també, un company d'aquí del programa. Digueu, digueu. Tenim a la Zafi per allà. Ui, Zafi, fent mal. I l'ara, nosaltres estem també fent clar, un al carrer. Nosaltres estarem fent un al carrer. Molt bé, doncs molt bé. Podrem veure tot el que recollim. Què ens has posat, Elvira? Sou la canya, riure amb vosaltres, carrega molt les piles, us desitjo molts encerts. Moltes gràcies, Elvira, t'ho has passat bé? Molt, molt bé, sí? M'ha fet riure. Moltes gràcies. Doncs a nosaltres agraïm que ens hagis acompanyat. Quan vulguis, tens les portes obertes. Moltes gràcies. Elvira Vidal, moltes gràcies. Sheila Micó, gràcies per haver-nos acompanyat una gràcies. Vegada més. Xavi Flo, gràcies. Sí. Lara, t'ho has passat bé? Molt. Tornaràs? Espero que sí. Així esperem. A vosaltres, els de casa, també moltes gràcies per la vostra atenció una setmana més. Us esperem la propera aquí a les golfes.